Hi ha dues plataformes, una que és una app i el web. Us havia comentat que existeixen diferents tipus d'escenaris i cadascun d'ells és un fragment de la base de dades de la informació que hi ha en la plataforma. Hi ha diversos tipus d'objectes, els que són jocs de preguntes, els que són els punts i els que són els jocs de pistes. Existeix una forma en la que els professors poden construir els seus propis escenaris. El joc de pistes i el joc de preguntes és una forma d'anar construint el recorregut que realitzaria l'usuari una vegada que està en el terreny. Hi ha diversos tipus de rols. El rol d'usuaris docents permet crear escenaris, mentre que el rol d'usuaris alumnes l'única cosa que permet és construir, és a dir, crear contingut dins del propi escenari. Bé, com us comentava que fins aquí era el més bàsic i fonamental de lo que és el Mobile Story Map. Ara introduirem el que són les dues novetats que s'han introduït a aquest curs. Un és el joc de preguntes gamificat. És un joc de preguntes especial que permet que els jugadors, quan estiguin en el terreny, puguin anar responent a les preguntes i en la mida que van encertant aquestes preguntes a través d'un joc tipus ahorcado o tipus ABCD, doncs aconsegueixen una puntuació. En aquesta puntuació s'obté un rànquing que els jugadors que estan jugant en aquell moment o en un altre moment, no necessàriament ha de ser en el mateix moment, van visualitzant quins són els resultats que van obtenint i, per tant, quin és el rànquing de punts que han obtingut. D'aquesta manera, l'objectiu que es pretén és que sigui més lúdic, però utilitzar-ho de forma que, si el tipus de preguntes que es formulen estan lligades a la realitat que s'està visualitzant, les obliga a estar atents i a analitzar quin és l'objecte que volem que ells siguin capaços de poder reflexionar sobre ell, que siguin capaços d'observar-ho i que, per tant, seria el coneixement que volem que adquireixen. L'exemple que sempre poso i que em resulta molt més clar seria l'equivalent a fer un recorregut amb els alumnes i, una vegada que arriben al davant d'un edifici, doncs explicar-los o preguntar-los de quina forma tenen les voltes o quin és el color de la façana o quins són els elements decoratius i què poden representar. Aquesta seria la idea fonamental. Aquest és un objecte que pensem que pot tenir molt recorregut i que, malauradament, en la situació actual, doncs, podria ser dificultós de poder comprovar que realment el lloc en el qual està col·locat el punt és l'adequat perquè després, quan vagi un usuari, li salti la pregunta en aquell mateix moment. O quines són les preguntes que hem de formular si el que han de fer és observar l'edifici o observar l'element que volem que representi. Tot i això, no deixa de ser un objecte interessant de treballar perquè quan hagin acabat el confinament doncs podran jugar i podran visualitzar el resultat del que hagin fet des de casa seva. L'altre element que s'ha introduït aquest any és la possibilitat de visualitzar objectes que estan en 3D, és a dir, objectes capturats a través d'unes aplicacions mòbils, a partir d'una sèrie de fotografies que es realitzen al voltant de l'objecte i que permetran, doncs, capturar tota una sèrie d'imatges i a través d'un procés, d'un programa, s'aconsegueix que aquestes imatges siguin visibles en 3D i puguin manipular-se i es puguin instal·lar també dins del Mobile Story Map. Hi ha un projecte que s'intenta tirar cap endavant, tal com heu vist en la diapositiva anterior, amb patrimoni, que és intentar georreferenciar els objectes que tenen en els museus perquè sigui una forma de fer arribar als alumnes tot el patrimoni cultural que existeix en els museus que depenen de patrimoni. Bé, vaja, ara s'ha sortit. Torno a fer la presentació, si m'ho permet. M'ha fet fora, eh?
La veieu ara? Hola? Algú en sent? Sí, no, jo et sento, però no veig. Bueno. A veure si No es puc veu tornar. la presentació. Sí, a veure si puc tornar a enllaçar-la. Per jo ara? No. No. Bueno, doncs faig un últim esforç i si no, ja com que la penjarem, la tindreu al vostre abast i espero que resulti fàcil. Ah. Ara sí que la veieu? Sí. D'acord. Bé, què creiem que aporta portant el Mobile History Map? Suposo que ha resultat difícil pels que no han treballat fer-se una idea, però el que intenta aportar és, com veieu, un doble recorregut. Per un cantó, el que nosaltres proposem als alumnes és un projecte de mostrar una part del seu propi territori, sigui natural, sigui arquitectònica o sigui emocional, un recorregut. I paral·lelament, el que estem proposant és que els alumnes, a través de la planificació, de l'ús dels recursos multimèdia i de la selecció d'informació, vagin construint tot un aprenentatge de l'ús d'aquestes eines que d'alguna manera les permetrà, una vegada que hagin validat això, doncs gaudir d'un producte que podem presentar a la ciutadania. Per tant, considerem que existeix un recorregut interessant a tenir i a realitzar a través d'un projecte d'aquestes característiques. Concretament, creiem que pot aportar motivació, és vivencial perquè poden explicar coses que són molt properes al seu propi entorn, permet una planificació de la informació i, per tant, un aprenentatge de com realitzar aquesta. Depenent del grau de l'edat dels alumnes, permet un alt grau d'autonomia, una vegada que estigui la planificació realitzada, un desenvolupament de competències no només del territori, sinó també d'habilitats digitals, i en funció de com plantegem l'avaluació, doncs, bueno, si ho fan a través d'unes rúbriques, permetem que hi hagi una avaluació formativa i que hi hagi un aprenentatge significatiu i, sobretot, també que al final tinguin un producte que pot ser útil per a les persones que poden visitar aquell territori o fins i tot per a altres companys de cursos anteriors o posteriors que poden jugar o visualitzar la informació aquella. Què és el que l'experiència ens ha anat demostrant durant aquests anys que funciona la plataforma? Doncs que hi ha molts tipus diferents de projectes. Tots ells tenen en comú el que és la georreferenciació, però al darrere de la representació, que sempre és la mateixa, una georreferenciació, sempre hi ha tot un procés de creació que ajuda a desenvolupar aquelles competències que s'havia comentat, però també a treballar algunes emocions. El que tenim aquí són tres projectes de les tres persones, alguns, perquè alguna d'aquestes persones han realitzat més d'un. Els tres projectes que aquestes persones han tirat cap endavant en aquests darrers anys i que d'aquí a un momentet elles mateixes us explicaran. Un és el de la Montse Jiménez, de Cala en Cala, un altre és el de la Marta Garriga, perdó, sí, els camp, perdó, dels Stolpenheimer, unes baldosses que van col·locar de les persones que van morir als camps de concentració. I un altre és un projecte que el van tirar cap endavant l'any passat la Cristina des de Rubí, en el que la part més interessant a banda del projecte era la participació de tota la ciutadania de Sabadell en les festes populars. Per tant, jo ara mateix us deixo amb elles, la presentació ja ha acabat i començaran elles a explicar les seves experiències, que em penso que seran molt més interessants que tota aquesta discussió que us acabo de transmetre.
Moltes gràcies. David? Doncs sense més dilacions, passem la paraula a la Montse Jiménez de l'Escola de Prat de la, Prats de la Carrera de Palafrugell, que ens ha preparat una presentació intentant recollir els elements que són més interessants. Sobretot volem subratllar aquesta idea, que crec que la Montse i la Marta i la Cristina també subratllaran, que HistoryMap és un recurs tant o més útil en aquest context en el que estem vivint com en un context de normalitat. I aquí en aquest volem subratllar i volem ajudar-vos a explicar i a motivar-vos també a que tingueu en compte tots aquests atributs que creiem que poden ser interessants perquè els tingueu en compte a l'hora de proposar docència i aprenentatge amb els vostres alumnes. Montse, quan vulguis. Moltes gràcies. Hola, molt bona tarda a totes i tots. Gràcies, David, gràcies, Fèlix i a tot l'equip. És un goig veure la pantalla plena, a més amb companys i companyes amb qui hem compartit trajectòria en el Mobile History Map i també doncs, fora, no? En ocasió, en altres situacions. Com sabeu, jo en soc fan en el sentit no tant del producte final, perquè ells ho deien, sinó què ofereixen els alumnes aquest previ en el producte final. I aquesta, per mi, és la part interessant. El David parlava de presentació. Bé, nosaltres tenim 2 minuts cadascuna i més que presentació, bé, és una comunicació, no? Així, oral. Llavors, el que jo he fet és pensar en com el Mobile History Map, en la situació que ara estem vivint els docents, ens podria ajudar, no? A enganxar els alumnes i a treballar aspectes i objectius d'aprenentatge de manera diferent. Estem en un període en què ens toca refer, en què ens toca redissenyar, no? I ho sabem com a docents. Aleshores, jo el que he fet és partint de l'experiència, no? Que bueno, per sort va ser una... són bones experiències i bons records els que tenim al Mobile History Map més enllà del premi, és pensar com a docents, no? I agafar-nos una mica d'humor després del sobreesforç que estem fent en tot aquest període. I el que he fet és treballar amb les paraules, no? Mobile History Map en confinament. El que he fet és fer un acrònim d'aquest confinament per inspirar-vos cada paraula què podeu pensar, no? I què podríeu treballar. El Fèlix parlava d'aquesta plataforma, sabeu que és aquesta plataforma de geolocalització, on jo com a docent el que puc fer és crear un escenari i els alumnes, conduïts per nosaltres, el que fan són petites aportacions. Què se m'ocorria a mi? La primera amb la C, sens dubte, competència. Hem de prioritzar un treball competencial. El Mobile History Map, què ens permet? Ens permet incentivar les destreses personals dels alumnes, ens permet incentivar les destreses socials, però també totes aquelles destreses que van associades a objectius d'aprenentatge. Per tant, el primer que haurem de fer com a docents és convertir el contingut en competència. I això què requereix? Doncs requereix organització. Primer del docent. Com a professors haurem de pensar què volem treballar i, sobretot, què volem que els nostres alumnes aprenguin. No? Podem pensar, no? Ara que no és el mateix estar a l'aula que estar on estem. Podem pensar, doncs, jo vull que treballin els ocells. Doncs mira, els ocells que hem sentit aquests dies des de casa, des de la finestra, com els puc geolocalitzar? Els que estan vora la platja, que m'imagino i que conec, els que veig en el parc del centre del poble. O sigui, aquest què és molt important, no? Com a docents, què vull que treballin i com a alumnes, què vull que aprenguin. I els alumnes també necessiten aquesta autoorganització, sobretot per fases, no? Començar a poc, aquesta recerca, petita recerca que es podran repartir entre ells, que acabarà en diferents aportacions en la plataforma de Mobile History Map. Amb la primera N, se m'ocorria nodes de col·laboració, no? Col·laboració entre docents. És a dir, jo puc treballar sola, però puc treballar aquells ocells que dèiem des del meu àmbit científic o de biologia i puc demanar al company o companya de llengua que des de l'àmbit lingüístic facin els textos en català, en castellà, en anglès, que enregistrin els àudios, no? I que a més els alumnes treballin la competència comunicativa. Nodes de col·laboració entre els alumnes. És molt interessant també aquests dies que es puguin repartir les tasques. Potser algú és molt àgil en la redacció i per tant pot fer la part de redacció de contingut. Algú altre és molt àgil en competència digital i pot editar, maquetar el vídeo i pujar-lo.
D'aquesta manera també fomentem la col·laboració entre ells. I encara amb aquesta col·laboració jo hi afegiria entitats, entitats del poble i de l'entorn, les meves companyes en aquest sentit també en parlaran, que poden col·laborar i aportar, i en casos de nens més petits també podem tenir la complicitat de les famílies, no? Amb un tipus de tasques que puguin ajudar els nens i nenes, doncs potser enregistrar un àudio amb el mòbil per després enviar-li al docent. Amb tot, el que sí que necessitaríem és un fil conductor, no? I vaig per l'EFA. Un fil conductor que serà la mirada que nosaltres volem donar en aquest projecte. A nosaltres, en el cas dels nostres centres, a la xarxa Badruna, li hem donat una mirada de llegenda. Els nens i nenes estan geolocalitzant les llegendes dels diferents pobles de Catalunya. Hi ha uns companys de Ripoll que li han donat la mirada del joc. I ara el que estan és gamificant, com deia el Fèlix, que us presentava el joc, ja hi havia un projecte que ells ja havien fet a l'aula, i ara el que estan posant és joc. Els nens des de casa preparen un joc de pistes amb aquell projecte que havien treballat a l'aula. Per tant, pot també ser una bona mirada. Amb la I, investigació. Penseu que és el pilar clau del Mobile History Map. Els alumnes creen i generen contingut. Per tant, és una investigació a petita escala, no? Pensem, tinc aquí companys i companyes que pensen en una investigació en carrers de dones. Doncs anem a investigar els carrers de dones amb nom de dona del nostre poble. Això es pot fer també aquests dies. O anem a treballar la biodiversitat de les platges de Blanes, no? Apliquem, no? Apliquem aquest contingut en el nostre territori, en el nostre entorn més immediat i amb allò que ens interessa. Què té de bo? Nivells, no? L'altra eina. Nivells. Podeu treballar diferents nivells educatius. Ho poden treballar alumnes de primària, ho poden treballar alumnes més grans, i el que es tracta és que vosaltres, en aquest cas, no? Nosaltres com a docents, estirem aquest fil de la investigació fins al ritme que els nostres alumnes puguin, no? Fins allà on puguin arribar. Per tant, diferents nivells educatius i nivells de tasques. El que permet treballar aquests mini projectes, aquest treball per projectes o treball per reptes, és que podem donar tasques als alumnes i se les poden repartir. El que dèiem, aquest treball col·laboratiu, i també podem facilitar tasques per rols. Doncs hi ha aquí, ho hem dit abans, no? Hi ha qui pot redactar el text, hi ha qui pot fer el text en anglès, hi ha qui pot fer l'aportació amb les fotos, hi ha qui pot buscar les fotos, no? Per internet, amb tots, bueno, treballant tot el que suposa treballar fotos que hem de buscar en la xarxa, i per tant permet també aquest treball per nivells. Amb l'altra A, no? De confinament, no? Amb l'altra A, se m'ocorre àmbits. És per excel·lència el Mobile History Map, és un treball per àmbits curriculars que fins i tot heu vist que es poden gamificar. Per tant, és molt interessant que apliquem aquests àmbits en l'aprenentatge que nosaltres estem desenvolupant aquests dies. I podem donar aquella mirada que dèiem des de l'àmbit científic o tecnològic, des de l'àmbit lingüístic, des de l'àmbit personal i social, eh? També podem fer bons projectes a la plataforma del Mobile History Map. És un projecte també de memòria històrica, amb la M, ho deia en Fèlix, parlava de patrimoni. Penseu que els alumnes esdevenen generadors i creadors de contingut i, per tant, ells deixen petjada, deixen enregistrat tot allò que ells han esbrinat. I és d'un efecte increïble, no? Per les famílies, per ells, per l'entorn, que allò que jo he estat treballant és d'ús públic, no? I que algú doncs, pot passejar-se per aquell arbre, per aquell monument, per aquell carrer, per aquell espai en concret i escolta un nen, no? Llegint, escoltant doncs, el que ha produït. No? I això és d'un valor per ells increïble, no? I pel patrimoni del país també, no? Que és el que des de les aules hem de treballar. Amb la E, entorn. Eh? Penseu que el Mobile History Map parteix també d'aquest pilar que és l'entorn, que pot ser l'entorn natural, l'entorn social, l'entorn històric. Per tant, és aquest fil conductor l'haurem de connectar en el nostre entorn o el seu entorn més immediat, no? Que també és fruit de motivació. I acabo, perquè ja estem als dos minuts. En aquest confinament, amb la penúltima eina, me sorgia el tema de neuroeducació, no? En Fèlix ha parlat d'emoció. Us en parlaran també les meves companyes. Penseu que és una de les coses més grans que genera el treballar amb la plataforma del Mobile History Map, aquest impacte que ells tenen i que és l'emoció. Per què se m'ocorria aquesta neuroeducació? No? Perquè és la motivació.
és la curiositat envers l'aprenentatge, és el saber, és el clima d'aula que quan hi som presencialment el podem ajudar a construir, el podem facilitar, però ara aquests dies també haurem d'introduir, no? Des de les pantalles, haurem de generar entre ells un clima que ho faciliti. Quan el Fèlix ha dit emoció, a mi se m'ha ocorregut que amb la companya de l'ACA, amb qui a vegades col·laborem en alguns projectes, aquests dies hem passat unes enquestes i en els primers resultats que tenim, la primera emoció que diuen els nens i nenes i noies que senten, la número 1, és l'avorriment. No? El que ens hauria de fer patir com a docents és que aquest avorriment no sigui també vers l'aprenentatge. Per tant, i en parlaran les companyes, una de les grans coses que pot tenir aquest projecte del Mobile History Map és que allò que endeguem, aquell treball que endeguem, que ells treballaran per aquests àmbits i que acabaran geolocalitzant en aquesta plataforma, pot ser un vincle entre ells, un vincle amb l'entorn i, sobretot, una motivació envers l'aprenentatge. I amb la T final d'aquest confinament hi he posat la T de tecnologia, per excel·lència. Penseu que hi entra tota la competència digital que hauríem d'impulsar, que ho hem vist aquests dies, amb els nostres joves, amb els nostres nens i nenes, i que què poden fer? Doncs ja ho heu vist, des del 3D fins a retallar fotos, fins a gravar àudios. Potser els nens petits no poden tant ajudar-nos a pujar continguts, els alumnes grans sí que poden tenir permisos, els petits no, els haureu d'ajudar els mestres, però hi ha tot un treball a darrere que podem impulsar i facilitar que hi ajuda. I crec que m'he fet ja els 2 minuts, no? Faré pública aquesta infografia del confinament que he estat pensant aquest matí, no?, amb el que compartiria, perquè sí que és cert que de cal en cal, alguns heu comentat que l'heu vist, és un bon projecte, un projecte que vincula l'entorn. Jo us convido que us passegeu per tots els projectes de la plataforma de Mobile History Map, però ara, més que pensar en allò fet, és què hem après d'allò fet i què podeu fer a petita escala vosaltres, no? Jo penso que impulsar aquest treball de motivació vers l'aprenentatge a partir d'un fil conductor que connecti alumnes, que connecti l'entorn, que connecti els àmbits, doncs pot ser molt enriquidor. I jo crec que... David o Fèlix, crec que les companyes també poden aportar i complementar. Hola, jo sóc la Cris, gràcies Montse. No sé si m'ha quedat alguna cosa per compartir-vos, però la mirada docent de la Montse i la seva expertesa, la veritat és que no sé si em queda alguna cosa més a dir. Nosaltres l'any passat ens vam engrescar amb el mobile des de la perspectiva d'un servei educatiu que és una miqueta diferent i vam veure molt potencial més enllà de l'eina com a aplicació, com a tecnologia, amb el fet de crear vincles entre centres i a la vegada nosaltres presentàvem un projecte amb el qual referenciàvem els elements patrimonials culturals de Rubí i ho vam fer també amb l'opció, se'ns va oferir l'opció de la gamificació. Van participar un gran nombre de centres de la ciutat amb els seus alumnes i després ho vam obrir a la ciutadania, no? com a proposta de festa major, vinculant no només els centres educatius, també vinculant l'Ajuntament i entitats rubinenques. I va ser una gran experiència. Clar, si ens posàvem a pensar ara, quan vam fer la proposta del webinar, jo pensava en el mobile com quelcom que necessita un espai d'aire lliure i de poder sortir. Però després, la veritat és que gràcies a les aportacions de les companyes i dels companys i gràcies al meu company de servei educatiu, que també és una persona que molt creativa, hem vist que hi havia moltes possibilitats per continuar treballant tecnologia, però sobretot vincle. És a dir, ara una de les coses que li demanem als centres educatius és que generin vincle amb les famílies, no? Sobretot també amb els més petits, no penso en grans, pensava més en petits, i crear reptes que puguin ser assolibles, propers i significatius per les famílies. Quan algú ha demanat, no? Clar, però en aquesta situació les fotografies han de ser... I no parlem només de fotografies, podem fer un repte de proposar a les famílies que ens expliquin el seu racó favorit
del lloc on viuen i ho posem en comú. I això pot ser una fotografia, però també pot ser un dibuix. Aquest dematí el meu company de servei educatiu em parlava de l'esquetx urban, no? Que és anar al lloc, ara tenim una hora per sortir a passejar amb els nanos, anar al lloc que és el lloc que més ens emociona del nostre barri, de la nostra ciutat, del nostre poble, i dibuixar-ho després amb una captura de pantalla ho podem pujar. I és molt potent perquè podem pujar allò que ha fet, no?, aquell component artístic del nostre alumne i vincular-ho amb la emoció que li fa sentir aquell espai. Posar-ho en comú. Potser no és memòria històrica de la que ja ha passat, però serà un recull molt valuós de memòria històrica del moment que estem vivint ara i que, a més, podem compartir i podem compartir el nostre moment amb els d'altres, no?, amb el d'altres famílies. I això, dintre de les propostes i dels reptes que els hi proposem a fer als nostres alumnes més petits avui en dia i que poden fer amb les famílies, és quelcom que és assolible per tothom. És a dir, des d'allò que mirem des de la finestra o al balcó de casa, a aquell espai que ens agrada molt i que ha sigut el primer lloc que hem anat a visitar quan hem pogut sortir, no?, quan hem pogut sortir de casa, i ho posem en comú i també deixem que els altres puguin gaudir d'aquest record. Llavors, no parlem només de reptes que queden dintre del centre o dintre d'un nivell, sinó que podem fer una conxorxa amb els altres centres educatius de la localitat o de la zona i fer una proposta de crear una ruta, una guia, un mobile, un escenari compartit entre diferents docents de centres on poder fer aquestes aportacions que treballaran diferents competències. Aquí podem fer un esment a competències de tipus artístic, ja sigui mitjançant dibuixos, mitjançant vídeos, amb diferents tipus d'àudios. Sincerament, si fa dos o tres dies, quan parlàvem en aquest webinar, a mi em costava veure-ho, ara penso que hem de veure la part superpositiva. És molt senzill, el Fèlix ha fet una explicació molt àmplia, però de veritat, entreu perquè és molt fàcil a l'hora de poder gestionar l'escenari, de poder afegir contingut, és molt fàcil de fer anar. I penso que de cara als nostres alumnes, de cara a les famílies, pot ser una proposta que sigui molt enriquidora, molt fàcil i pot ajudar a generar aquest vincle amb elles que ara és el nostre puntal, no?, com a docents. I si parlem de vincle, penso que la Marta, que és la propera companya, és qui més ens pot parlar de com el vincle del Mobile History Maps fa incidència amb els nostres alumnats. Bona tarda. Em sentiu? Mira, ja em dic Marta Garriga i soc professora actual a l'Institut Agustí Serra de Sabadell. Aquest és el tercer any que estem treballant amb la plataforma Mobile History Map. Vàrem començar fa dos anys amb un grup, de fet porto diversos anys treballant amb un grup són els PFI, són els programes de formació i inserció, que són alumnes que no han aconseguit tenir el certificat de l'ESO, que estan exclosos de la societat, i per ubicar-los i resituar-los i reorientar-los hi ha actualment aquest programa. Amb ells em trobava i m'he trobat que havia d'impartir diverses matèries, però llengües, socials, competències i tecnologies, etcètera, etcètera. Però aquest no era no és el més important, que havia de fer com una matèria transversal, sinó que el primer que havia de fer era motivar-los. I el Mobile History Map em va donar aquesta oportunitat.
I realment us he de dir que va funcionar des del principi fins al fi. Perquè nosaltres en el Mobile History Map el vam veure com un viatge, és a dir, una fase prèvia, una durant i la final. La prèvia va ser, se'ns va ocórrer que en aquell moment va coincidir que a Sabadell, d'on estem nosaltres, es col·locaven 23 llambordes, llambordes a Falkenstein amb alemany, que vol dir pedra que et fan sopegar, a d'aquí memorial, en castellà, que són aquestes pedres que es col·loquen davant de l'últim domicili conegut de les persones que van haver de marxar a l'exili d'acabada la Guerra Civil Espanyola. Aleshores, aprofitant aquesta vinentesa, també pensant en que, amb això, com el Mobile History, aquesta plataforma era una eina molt potent per a motivar a tot aquest alumne. Per un afegit amb el tema, que era l'aprenentatge de servei. No? És a dir, d'alguna manera ens vam engrescar perquè vam dir anem a fer això per la ciutat. Ho vam fer des d'un... a més, era un tema proper, és un tema proper, per tant, d'alguna manera ens tocava a tots. Com han dit les meves companyes, que parlen d'emocions, sentiments, i sobretot, perquè en el moment en què vam començar a veure com funcionava la plataforma, vam veure que cada un d'ells podia aportar alguna cosa. Se sentia com útil, no com, se sentia útil realment. I això és una de les facetes que més motivadores. Per què útil? Doncs perquè el seu treball es podia veure, no sols el podien veure ells, no sols el podien veure les famílies, sinó que es podia veure arreu del món. I quan vam començar a produir ells, bueno, entre tots, vam començar a produir la feina, vam veure, evidentment, que la seva feina es deia internet i que la podien veure la seva família sigui on sigui, fins i tot a altres països. I clar, quan van començar a veure això, els nanos els va començar a engrescar. A més, és una eina que, apel·lant al disseny universal de l'aprenentatge, és a dir, que és una eina que et permet adaptar a tot el tipus d'alumnat. Aleshores, com crec que ho han dit les meves companyes, ja, es treballa des del que domina més, o té més habilitats personals, amb altres habilitats digitals, dimensió històrica, geogràfica, treballar text, treballar tots els recursos. Aleshores, nosaltres ens va ajudar, bueno, el que us he dit, l'aprenentatge servei, el contacte real amb la societat i amb la societat més propera. D'aquesta manera, doncs, a través del museu, de l'arxiu, del Memorial Democràtic, doncs vam fer aquest recull d'informació, vam treballar-lo i posteriorment el colofó final, que és el que us volia dir, és el concurs. Un dia a l'aula estàvem treballant i un dels alumnes, a partir de quin mes, no sé si era el mes d'abril o així, que estàvem treballant amb la plataforma i vam veure que deia apunteu-vos al concurs. I un dels alumnes va dir, diu, oye, profe, ¿nos podíamos apuntar al concurso? I aleshores dic, bé, ens hem d'informar, ens vam informar, dic, mira, hi ha tots aquests requisits. Som capaços de tirar-ho endavant? Sí, sí, profe, sí, sí, porque yo me gusta mucho hablar, el micro, no sé què. I, doncs, i així ho vam tirar endavant. Aleshores, des del punt de vista dels PCIs, d'aquest tipus d'alumnat va ser una experiència super enriquidora. Per això vaig a parar en el concurs. El concurs, el projecte, sigui el que sigui,
penso que pot ser interessant. El treball és interessant. És un treball que una plataforma que permet treballar múltiples formats i tot i és inclusiva. Però sobretot és que arriben a compartir. I arriben a compartir doncs el fet de traslladar-se a anar a un concurs que aquest any sigui presencial o sigui per internet, és compartir la seva tasca i aleshores doncs relacionar-se, encara que sigui virtualment, amb altres tipus de gent. Això és molt important, perquè aquests nanos, els que estic comentant, jo estic pensant i encoratjo els professors que estiguin en centres de màxima complexitat, que penso que és una molt bona eina. I ja per acabar, m'agradaria presentar-vos un recull, quan nosaltres ens vam presentar al concurs fa un parell d'anys, vam tenir, al final del concurs, doncs vam fer un recull de valoracions que personalment no s'atrevien a fer, però que el vam fer per escrit i que m'agradaria compartir amb vosaltres per encoratjar-vos, perquè realment és molt emotiu. Si em permeteu, si no surt tecnològicament bé, m'ho dieu, però a veure si us ho puc compartir. Bé, no sé si ho veieu. Espero que... Sí, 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 el veiem, el veiem. Gràcies. Bé, això va ser just el colofó, ja sé que és la cirereta del pastís, però crec que val la pena passar per aquesta experiència. S'arribi o no a dalt de la muntanya, perquè a vegades no, el més important no és arribar al cim, sinó és fer la trajectòria, d'acord? Aleshores, aquest va ser el moment en què, bé, que es va recollir el premi, i aquí us he volgut a escenificar, bueno, una mica, llàgrimes d'emoció. Estic parlant de nanos que a la societat, pel que sigui, estaven apartats, ilusiones perquè en este tipus de... Bueno, que no havia guanyat mai res, mai. Una altra que parlava d'esforç. Nanos que estaven fora de la societat, estàvem parlant d'esforç, és a dir, que el seu esforç dieron sus frutos, me sentía feliz. Això sentit pels alumnes, en aquest cas escrit, i després parlat amb ells directament, és molt, molt, molt emotiu. Els mejores dies de mi vida. I això, aquest és molt important, creat entre tots. És a dir, el primer dia que entres a l'aula és impensable que es pugui pensar en un treball creat entre tots, perquè no, profe, jo lo hago solo, no. Aleshores, arribar a que et diguin això, penso que ja és el colofó, no? I una altra que toca les emocions és sentir-se valorat, és a dir, aquesta plataforma d'alguna manera et permet arribar a tenir una cirereta que et fa tot això. I amb això dono per acabat tota la presentació. En principi, donaria per acabada la meva aportació. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Marta. Passo la paraula a Montse, que volia recollir i dir una cosa. Montse, sisplau. No, jo simplement que sí que animaria que a vegades quan veus la plataforma, a vegades dius, ostres, no? Si no ho has fet mai, i pot espantar, perquè pot semblar qui sap què, perquè el fruit final, el producte final, sí que no, és de qualitat, és a dir, és producte generat pels alumnes, però és producte inèdit i producte de qualitat. Llavors, jo sí que us animaria, en aquell punt que deia la Cristina, no? A buscar aquella excusa, a buscar aquell motiu, per petit que sigui, a buscar aquell tema, el fil conductor que dèiem al principi, començar a organitzar els alumnes amb els objectius d'aprenentatge que vosaltres considereu i a motivar-los, no? I ha estat bonic el que acaba així amb el que ha dit la Cristina, perquè és cert que hauria estat bé, no?, que aquí en aquest webinari hagués l'experiència d'algun dels alumnes que ha estat treballant amb el Mobile History Map, perquè els agrada molt treballar-hi ells, però sapigueu que també els agrada molt entrar a la plataforma i veure el que altres companys i companyes d'altres localitats, d'altres municipis, d'altres centres educatius han fet, no?
els interessa molt més conèixer el projecte dels Tolperstein que va fer, per exemple, la Marta, quan ho veuen al Mobile History Map, i a veure què és i què han fet uns altres companys, que potser l'explicació del mateix docent. No? I això és així, és una realitat. Per tant, jo sí que us animaria, a més amb el projecte que feu, a presentar-lo a concurs, perquè és una altra de les experiències, doncs, de veure entre iguals, no? Què han estat fent uns, què han estat fent els altres, que altres llocs, fora dels nostres centres educatius, estan fent coses increïbles, no? I que l'aula surt a l'entorn, i que l'entorn entra a l'aula, això és magnífic, i penso que com a docents és part de la nostra tasca. Sí, si em permeteu, i a fil del que acaba de dir la Montse, potser ara és una eina que podem utilitzar com a recurs per motivar a les famílies a fer potser un repte més petit. És veritat que ara no podem fer una sèrie d'acompanyaments, sí que podem recollir feedbacks, crear camins que siguin compartits per tots, perquè la Montse té raó. L'any passat, quan vam fer la gamificació i diferents alumnes amb la seva veu presentaven els diferents elements patrimonials de Rubí en forma de pregunta, quan tu arribaves a un lloc i sents la veu d'un company teu o d'alguna persona que és coneguda, això motiva molt. Però, sobretot, que pot ser una primera experiència, una primera introducció en format d'aportacions, punts d'aportació, i ja està, no cal més. I l'any que ve, segurament, quan ja puguem, com diu la Marta, estar amb els alumnes i acompanyar-los, llavors segurament us engrescareu a fer una altra cosa. Però ara pot ser una bona excusa per crear quelcom especial d'una manera molt senzilla. Com diu la Montse, el resultat final és espectacular, amb reptes molt senzills, amb una situació que ens ha vingut esdevinguda, i això és un regal. És un regal perquè al final els vostres nanos poden sortir i poden fer una volta per algun lloc i trobar-se, doncs, que en aquest punt hi ha un dibuix fantàstic que ha fet algú, en aquest punt algú ha creat un stop motion a base de diferents imatges, en aquest punt, i tot això és molt fàcil de recollir, molt fàcil de portar, el resultat és espectacular i també pot ser una mirada que puguem fer d'aquí un any i dir, mireu, no? Quina mirada vam recollir fa un any quan ens va esdevenir una situació tan excepcional. I permet la participació de tots, perquè podem demanar coses que totes les famílies, tots, des de P3 fins a qualsevol edat, puguin aportar-nos la seva mirada, la seva emoció, el seu punt de vista, i després queda recollit, no? com una ruta confinada, no? O el meu espai preferit en temps de confinament, no sé. Idees. Gràcies. Jo voldria afegir que potser el Mobile History Map ens ofereix en aquest moment de confinament una cosa diferent de la pròpia de fer una feina. És a dir, apuntar-nos a un concurs penso que és una cosa bastant diferent, no sé. És el que jo penso. He llegit per aquí que hi ha algú que volia, demanava que si mostréssim algun exemple. Jo, si em permeteu, d'una forma molt ràpida, intentaré mostrar-vos. Res, molt fàcil, eh? Marta, en la plataforma, hi teniu un piló. Jo els aconsellaria, si passem l'enllaç al xat, també està molt bé que us inscriu amb un piló. Està bé el que comparteixes, però està que us inspireu en un piló d'escenaris que hi ha a la plataforma. Jo estava contestant a una pregunta d'algú que m'havia demanat, però no passa res. Sí, sí, no passa res. En tot cas, acaba de presentar la Marta. Sí? És que ho he llegit, vull dir, no... L'escenari, no sé si ho esteu veient, l'escenari que tenim nosaltres es diu Tolperstein. És una eina col·laborativa, hem començat a treballar a fora de Sabadell i això és el que van crear els alumnes.
És a dir, que hi ha tots els punts. En aquest cas és una eina oberta perquè aquest any s'han col·locat 36 més i aquí tenim tots els objectes. Hi ha punts que tenen moltes aportacions, n'hi ha que no en tenen tantes. Per exemple, aquest del Rafael Montlló és una aportació, aquesta és la Llamborda, i està feta en els tres idiomes, català, castellà i anglès, i aquí els nanos van no sols fer fotos, sinó que van enregistrar vídeos, perquè cada un dels, és una eina que, per altra part, permet diferents rols i cada un va anar a fer una aportació. Això, posant aquí la cita de que apareixen ells, doncs també és un fet que és força més que no. I ja està.